Aquesta és la llar residència d'Espacim, on d'aquí 15 dies hi podran entrar a viure 6 persones amb discapacitat. Una part d'aquesta reforma es pagarà amb els diners que recollin a la milla de Sarrià i de moment ja tenen més de 1.100 persones inscrites. Aquesta milla, però, suposa molt més que diners. Suposa que és un acte completament normalitzat. És a dir, és una cursa oficial on tu competeixes amb d'altres persones. A partir d'aquí, aquest sol fet fa que durant ja tot uns mesos estiguis planificant aquesta activitat i suposa que estiguin molt engrescats, doncs pensant en el dia de la milla. Estan encantats de la via. És una cosa que clar, generes, bueno, generes experiències, generes sobretot il·lusió. Els usuaris d'Espacim ja fa dies que preparen les bosses que donaran als corredors. Alguns també s'entrenen per al gran moment de diumenge. Caramutso, gràcies. Anem tots junts a muntanya a córrer. No, que gran, no. No? Encara no t'has entrenat gens? No, camina solo. Ah, bueno. Ja me canso mucho. Aquesta és la segona edició de la cursa organitzada per Espacim i alguns ja tenen històries per explicar de l'any passat. Hi havia molta gent, animava molta gent, hi havia moltes coses divertides i encara poden venir més coses divertides encara. La milla d'Espacim és inclusiva i els atletes d'elit corren juntament amb les persones amb discapacitat, un gran esdeveniment que des d'Espacim esperen que duri molts anys.